dia i benvinguts a la transmissió del primer acte electoral de Som Espluga, la formació de la Unió de les Esquerres de l'Espluga. Després de l'obertura de la campanya electoral aquest dijous, aquest és el segon acte que poden seguir a través de l'Espluga FM Ràdio, ja que ahir van poder escoltar la presentació de la candidatura de Convergència i Unió. Segons aquesta nova formació espluguina, Som Espluga, l'acte d'avui consistirà en la presentació dels eixos del treball sobre el qual s'ha fet el programa electoral d'aquesta formació. Recordem que aquesta retransmissió es podrà escoltar pels canals habituals de l'emissora, al 107.4 de la freqüència modulada, a esplugafmradio.cat i a l'aplicació per a smartphones TuneIn. Electoral de l'agrupació Som Espluga. Volem agrair la vostra assistència a aquest acte, als oients que ens esteu escoltant i a l'Espluga FM Ràdio per retransmetre aquest acte. Ahir ja va arrencar oficialment la campanya electoral i avui volem començar a desgranar les directrius que defineixen la nostra proposta. Des del Passeig Canyelles, un dels llocs més emblemàtics del nostre poble. El programa electoral complet el donarem a conèixer el pròxim dijous, a 7:15 del vespre al Casalet, on també donarem a conèixer els noms de les persones que integren el nostre grup de treball. Les diferents persones que composen la llista electoral us anirem explicant en grups les àrees de treball que hem desenvolupat en el programa de Som Espluga. Hem dividit el programa electoral en 6 blocs: democràcia, drets socials, patrimoni, economia, territori i independència. Els 5 primers blocs estan subdividits de la següent manera. Democràcia inclouen els apartats de participació, transparència, funció pública i comunicació. Drets socials conté educació, sanitat i inclusió social. Patrimoni recull les propostes de cultura, turisme, esports, entitats i joventut. Territori està conformat pels punts d'urbanisme, mobilitat, medi ambient i agricultura. Tot seguit, doncs, comencem amb democràcia. Gràcies per venir. Qui ha parlat ara és el segon membre de la llista, Josep Maria Vidal, actual coordinador d'entitats culturals de l'Espluga i president del grup de teatre Talutistes. Democràcia. La democràcia es compon amb els següents subapartats. Participació ciutadana, que la farà el Jordi Mateu, transparència, que us ho faré jo mateix, funció pública, que us ho farà el Pep Franquès, i comunicació, que ho farà la Xita Min. Jordi Miró, candidat a l'alcaldia, ha presentat doncs ara els apartats de democràcia. Democràcia. La situació actual del país fa que la situació demani altres maneres de fer política. Aquests nous instruments ens han de dur una democràcia real que permeti participar dia a dia en el model de la societat que volem. Els ajuntaments, com a institucions més pròximes a la ciutadania, tenen una gran oportunitat i responsabilitat en aquest sentit. Volem exercir una forma de governar que faciliti la participació ciutadana, gestioni les institucions amb més transparència i doti la ciutadania de més mecanismes de control sobre les institucions. Jordi? Ara tot seguit surt Jordi Mateu a presentar el segon eix de l'apartat democràcia. Som participació ciutadana. La participació ciutadana és fonamental en l'activitat política municipal. Impulsarem mecanismes a l'abast de tothom per tal de facilitar-la i exercir-la. Portarem el concepte de participació a molts àmbits de l'activitat i de la decisió política, conduint l'Espluga cap a una democràcia més oberta i més directa. Incentivarem la participació dels espluguins als plens municipals, fomentant el dret de participació directa per rebre propostes. Transparència. La voluntat del servei de la ciutadania no s'entén sense més transparència en la gestió municipal. Mecanisme indispensable perquè es pugui exercir control sobre les decisions que es prenen des dels organismes públics i la gestió del seu dia a dia. La funció pública, Pep Franquès. Ara doncs surt Pep Franquès a explicar l'últim eix. Som funció pública. Aprofundint en el concepte de regeneració democràtica, caldrà que s'apliqui transparència, rigor i bones praxis en l'àmbit de la funció pública. Cal la màxima transparència en totes les contractacions de personal que es facin des de l'Ajuntament, aprofundint en el concepte de servei públic del personal que hi presta els serveis.
comunicació, la Xitamil. I ara, doncs, l'últim acte d'aquest apartat de democràcia. La comunicació ha de ser una constant en el dia a dia municipal, tant perquè la ciutadania estigui ben informada sobre tot allò que passa a l'Ajuntament com a l'inrevés. A més, s'ha de vetllar pels mitjans de comunicació públics, ja que són una peça important al nostre poble, com a instrument vertebrador i canalitzador de l'activitat social i associativa. Ara s'acosta Laura Ruiz de Porres. I també som drets socials. Dintre de drets socials ens parlarà d'educació, parlarem d'educació, sanitat i inclusió social. D'educació i inclusió social ens parlarà la Marta Civit i de sanitat la Iris Capitán. Creiem que els ajuntaments com a administració més propera a la ciutadania han de ser els impulsors d'una sortida de la crisi econòmica, mantenint la cohesió i la plena inclusió de tota la ciutadania. És per això que volem apostar per uns serveis públics de qualitat, que siguin garantia d'igualtat i universalitat i que contribueixin a millorar la vida de les persones de l'Espluga de Francolí. Per aconseguir-ho, tenim clar que cal tenir present les diferents necessitats que existeixen entre la població espluguina a l'hora de dissenyar les polítiques socials municipals. Per això, cal escoltar la ciutadania i els diferents agents socials que treballen al territori. I ara ens parlarà d'educació la Marta Civit. Doncs, com ha dit Laura Ruiz de Porres, ara estan desgranant la part dels drets socials. Marta Civit. Entenem l'educació com un procés de socialització i aprenentatge que va més enllà de l'àmbit escolar i més enllà de l'edat d'escolarització obligatòria. Creiem en una educació integral, que englobi les diferents etapes vitals i tots els àmbits de la vida de les persones. Per això, la col·laboració de tots els agents socials és indispensable per tal de treballar conjuntament per a transformar l'entorn local i global. I, finalment, Iris Capitán. És que a mi m'ha quedat molt ball. Som sanitat. Defensem el sistema públic de la salut al nostre territori. Som qualitat. Les seves prestacions i l'accés equitatiu als serveis. Ens oposem a la pressió actual que està rebent el sector sanitari públic. Som conscients que des de l'àmbit municipal no tenim competència en aquest aspecte, però sí podem garantir una comunicació fluida amb els serveis de salut que tenim al municipi, per tal de donar-los suport i vetllar per aquestes mesures afectin el mínim possible a la població espluguina. Doncs fins ara s'ha repassat democràcia, drets socials, torna a sortir Marta Civit. Inclusió social. La crisi econòmica està colpejant amb força la societat catalana. Atur elevat, precarietat i vulneració de drets. Per això la lluita contra la pobresa i l'exclusió social ha de ser una prioritat per als governs locals en el moment actual i s'ha de traduir en polítiques ambicioses i valentes que facin front a aquestes dificultats. I ara s'acosta Javier. Jo us parlaré d'un altre bloc del patrimoni. Som patrimoni. Vivim en un poble on tenim un patrimoni privilegiat. La suma de persones, valors i dedicació nodreix el teixit cultural, patrimonial, associatiu, artístic i cultural de l'Espluga. Cal vetllar per mantenir la riquesa que tots aquests aspectes ens aporten com a municipi, donant suport i difonent aquelles accions socials que ens defineixin com a ciutadans actius i engresquen un poble. Per això necessitem polítiques definides i pensades perquè la ciutadania, amb projectes, permeti posar en valor el ric patrimoni que tenim i potenciar l'autoestima col·lectiva com a ciutadans de l'Espluga. Aquest bloc hi ha 5 subapartats: cultura, que us en parlarà el Paco Franquet; turisme, que us en parlarà la Xitamil; esports, que en parlarà el Marc Vendrell; entitats, que en parlarà la Mònica Martí; i joventut, que us en parlarà una altra vegada la Iris. Perdó, aquest era Javier Rossell, actual número 2 d'Espluguins Independents. Sentim el bloc de patrimoni. Som cultura. La cultura és un dels elements principals a l'hora de vestir un model. La cultura és un dels elements principals a l'hora de vestir un model de societat integradora, cohesionada, solidària, dinàmica i activa. L'Espluga disposa d'un teixit cultural molt ric,
construït des de l'impuls popular, però amb una clara mancança de planificació i coordinació per part de l'Ajuntament en els últims anys. Aquest era Paco Franquet, ara surt Conxita Mill. Ara us parlaré de turisme. El turisme és un dels actius més importants en el model del poble que volem impulsar. Una àrea vital per al desenvolupament econòmic i la creació de llocs de treball. Aquesta revitalització ha d'anar lligada amb un disseny estratègic de la comunicació i promoció dels actius locals, per afavorir també el comerç i la vida local. Cal pensar en un model integral per tal que el nostre municipi es percebi i s'entengui com una destinació turística de qualitat. I ara Marc Vendrell, que ens parlarà del bloc d'esports. Som esports. L'Espluga compta amb un ric teixit esportiu, basat en l'esport de base com a escola de valors i treball en equip. L'esport és essencial per a la qualitat de vida de la ciutadania i com a eina de formació de les persones. Per això cal vetllar per la millora dels equipaments, oferint recursos i ajudes a les entitats i estructures de voluntariat de l'àmbit esportiu. Ara Mònica Martí, exregidora d'Esquerra Republicana. És evident que el teixit associatiu del nostre poble és molt ric, plural i participatiu. Un actiu molt valuós que cal acompanyar. Les entitats són un dels agents principals en la vida i agenda del municipi. La relació de l'Ajuntament amb les entitats ha d'anar més enllà de la mera relació econòmica. Per això, cal coordinar-nos i establir diàlegs rics i seriosos. L'Ajuntament ha d'oferir eines, recursos i facilitar les associacions. Finalment torna a sortir Iris Capitán. Som joventut. Els joves són el futur. Un sector social molt valuós i emprenedor. Cal treballar des de les institucions per acompanyar, informar i orientar la joventut en el camí de configuració de la seva identitat. Crear mecanismes per facilitar la participació i establir canals d'interlocució directa, que són les estratègies per a conèixer les necessitats reals d'aquest col·lectiu. També cal pensar en la construcció del seu futur, un lloc de treball al territori i residència accessible a l'Espluga. I ara surt Anna Marc, número 6 de la llista. Passem ara al següent bloc, és el bloc d'economia. L'Espluga no és aliena a la crisi econòmica global i les seves conseqüències han incidit en l'activitat econòmica del municipi. L'Ajuntament és l'administració més propera, aquella que ha de facilitar el desenvolupament de la vida quotidiana dels ciutadans. Treballar de manera conjunta, potenciant el comerç, la indústria, l'agricultura i el sector terciari, el dels serveis, ens ha de portar cap a una millor situació econòmica. Aquest bloc té 3 subapartats. El primer és comerç, us en parlarà el Pep Franquès. Després hi ha l'apartat d'indústria, que us l'explicarà l'Abdon Vallverdú. I finalment l'apartat de pressupostos a càrrec de la Mònica Martí. Bon dia, altre cop. Som comerç. El comerç és l'activitat econòmica més propera al ciutadà i el reflex de la vitalitat d'un poble. Apostem per un comerç de proximitat informat de les possibilitats que té a l'abast per tal de revitalitzar l'Espluga. L'entenem com un agent actiu per aconseguir millorar la situació econòmica des de l'àmbit local. Aquest que hem sentit era Pep Franquès, ara surt Abdon Vallverdú. Indústria. La implantació de noves indústries a les comarques d'interior és un repte que cal afrontar des de la perspectiva municipal. Estem disposats a fer tots els esforços que calguin per atraure empreses i així crear llocs de treball per l'Espluga. I finalment, a l'últim bloc de pressupostos, torna a sortir Mònica Martí. Són pressupostos. Arran de la crisi econòmica global, el control de la despesa ha esdevingut un factor clau per totes les empreses i diferents administracions. Els pressupostos municipals determinen les prioritats de cada ajuntament i els eixos vertebradors per al desenvolupament del municipi. Ara s'aixeca Josep Maria Vidal, que presentarà el següent eix de treball. Som territori. Aspirem a tenir un poble per viure-hi i per viure'n. Que sigui un àmbit de vida completa, reforçant el que ja tenim, impulsant tot allò que ens fa falta. La planificació territorial és imprescindible i ha de servir per ajustar els canvis de paisatge a les necessitats socials reals i als ritmes vitals de la població, implicant tots els àmbits sectorials que configuren el territori i la societat. Ens hem de creure el que tenim, perquè el nostre patrimoni arquitectònic, paisatgístic i natural del terme és el tresor que tenim com a poble.
Repensar el territori és pensar en l'habitatge social, en el model comercial, en l'ús de l'àmbit natural, en la connexió amb transport públic. En definitiva, és pensar al futur. Seguidament us parlaran d'urbanisme el Jordi Mateu, de mobilitat l'Abdon Vallverdú, de medi ambient la Dolors Doia i d'agricultura Abdon Vilà. Doncs comença Jordi Mateu. Som urbanisme. A dia d'avui, l'Espluga de Francolí no té una planificació territorial adequada a les necessitats de la població. La planificació no només ha de servir per ordenar el territori, sinó que també ha de ser un espai de participació democràtica i d'aprenentatge social com a motor d'un canvi sociocultural compartit. Per saber quines actuacions s'han de realitzar, avui necessitem saber quin és el nostre projecte de poble per d'aquí uns anys, pensant a curt, mig i llarg termini. Recordem que estem dins del bloc de territori. Ara torna a sortir Abdon Vallverdú. Mobilitat. Una millor mobilitat vol dir estar més ben connectat, tant a l'interior del poble com de cara a l'exterior. S'ha de treballar per adaptar l'urbanisme a les necessitats de la ciutadania i no a l'inrevés, tenint sempre en compte els drets de les persones amb mobilitat reduïda, eliminant els punts de risc de l'espai públic, barreres arquitectòniques, obres mal senyalitzades, etc. etc. I ara surt Dolors Doia. Que està parlant de medi ambient, el que passa és que hi ha algun problema amb el micro. S'ha de fomentar des dels municipis, tots impulsats, la transició cap a l'economia verda. També creiem que hem de potenciar la sensibilitat del medi natural com a eina bàsica per crear una consciència col·lectiva, respectuosa amb el medi ambient. A més, ens hem de creure tota la potencialitat que el nostre entorn. I finalment Abdon Vilà, que acabem aquest bloc de territori. Som agricultura. L'agricultura ha estat un sector clau en el desenvolupament de l'Espluga durant el segle XX. En un món on la multisectorialitat és l'aposta guanyadora, no podem donar l'esquena al sector de l'agricultura i la ramaderia per tirar endavant. Hem de posar totes les facilitats per potenciar el sector agroalimentari, com a aposta clara pel futur més immediat. En l'apartat 6 parlem d'independència. A Som Espluga creiem que aquestes eleccions municipals són l'inici del procés constituent del nou país, el de la República Catalana. La independència és l'oportunitat per generar nous models de política nacional i municipal. El procés d'alliberament nacional només té sentit si s'entén i s'aprofita com una oportunitat per redefinir d'arrel i a favor de les classes populars el sistema de relacions polítiques, econòmiques, socials i culturals vigents. Tenim l'oportunitat de superar totes aquestes barreres que avui condicionen els governs de les nostres viles i ciutats, començant pel finançament, les competències per dur a terme noves polítiques socials, culturals i econòmiques, per apoderar els ciutadans, propiciar la participació política, la transparència, la lluita contra la corrupció, etc. En definitiva, per posar la política al servei de la gent. Aquest que ha parlat ara és Antoni Sabater, setè a la llista, i ara es torna a aixecar el candidat a l'alcaldia, Jordi Miró. Gràcies per estar aquest matí aquí, al Passeig Canyelles, acompanyant-nos i participant en aquest acte de Som Espluga, candidatura a les eleccions municipals del 2016. La campanya electoral acaba de començar. Tot i això, la gent de Som Espluga ja portem molta feina feta. La candidatura fa un mes que la vam presentar i la setmana passada vam signar el nostre codi ètic i també vam presentar el manifest de suport. Primer que res, us faig una pinzellada del codi ètic. El codi ètic és un document que subscrivim els components de Som Espluga, que conté els principis bàsics del nostre projecte. No es tracta del que farem, ni de com ho farem, sinó de com ens comportarem. El nostre codi ètic és un compromís real amb la democràcia, i el millor de tot, el complirem. Entre els compromisos que els components de Som Espluga hem subscrit del codi ètic, n'hi ha un que es veu que ha sorprès. Cap persona ocuparà el mateix càrrec dins del govern durant més de 8 anys consecutius. Altres us ofereixen 16 anys consecutius amb el mateix alcalde.
Això no és equip. Cal aprofundir en la regeneració democràtica. Cal que hi hagi noves persones que vulguin servir a la societat des de les institucions. I cal semblar-nos més als països democràticament avançats. Cal incorporar gent nova. I per fer-ho, cal que els que ja portem uns anys en surtin i deixin pas. Deixin pas als que poden fer les coses amb estils diferents i amb idees renovades. Al poble segur que tenim molta gent capacitada i sols cal incentivar-los perquè s'incorporin als projectes. Per això nosaltres entenem que el nostre pas per la política ha de ser temporal. Ha de ser un servei temporal a la societat. Pensem en els polítics com a servidors públics i no com a beneficiaris de lo públic. Del manifest que vam presentar dijous, sols tornar a donar les gràcies a tots i cadascuna de les persones que en donen suport. Dijous eren 125 i dia a dia es van afegir més persones al nostre projecte. L'equip és sens dubte el millor de Som Espluga. Som quasi 50 persones de perfils ben diferents que estem disposades a treballar pel poble. Dijous les coneixereu. Combinem experiència amb joventut i amb els joves la regeneració futura del projecte està garantida. Una mostra de la importància de l'equip de Som Espluga la que heu de veure i sentir. Participa tothom i l'opinió de tots és respectada i tinguda en compte. És amb aquest equip que impulsarem l'Espluga cap al lloc on es mereix i jo, personalment, me'n sento molt orgullós. Gràcies a tots pel treball que esteu fent. Jordi Miró, el candidat a l'alcaldia de l'Espluga, ha fet una pinzellada del codi ètic, dels principis bàsics de comportament i també dels eixos que avui s'han presentat aquí. Gràcies. Avui us hem presentat els eixos principals del programa. Això és la filosofia del que pretenem fer. No són unes intencions per posar-les al paper i després no fer-ne cap cas. Tenim l'intenció de portar a terme el nostre programa i desenvolupar-lo durant la legislatura. Nosaltres ens presentem a aquestes eleccions per guanyar i portar-lo a terme des del govern. Volem fer un ajuntament més democràtic, més comunicatiu i més transparent. Això, més transparent. Deixeu que us digui el que s'entén per transparent. Transparència vol dir que la selecció de personal es faci amb criteris clars. La transparència està en publicar totes les retribucions dels càrrecs electes. Transparència és informar què fan els càrrecs electes i saber a què es destinen el temps que paguem entre tots. Això i encara més coses és transparència. El proper dijous farem al Casalet la presentació del nostre programa electoral. Però ara us en faré un petit avançament. Un petit avançament del que no hi ha. El programa, que és extens, no espereu que hi hagi cap promesa irrealitzable. Nosaltres no prometem cap quimera. Nosaltres el que prometem és que treballarem per l'Espluga, per la seva gent, pel poble. Tenim propostes en tots els àmbits que afecten la vida diària dels espluguins i volem portar-les a terme des de l'Ajuntament. Dur-les a terme comptant amb tothom, amb tota la gent de l'Espluga. Us convidem a venir a la presentació del nostre programa a conèixer-lo. Veureu que les coses es poden fer d'una altra manera. Us esperem el proper dijous al Casalet, a 7:45 del vespre. D'aquí 15 dies els espluguins triarem els nostres representants a l'Ajuntament pels propers 4 anys. Pensem-ho. 4 anys. Si penseu que les coses s'han de canviar, voteu els que les volen canviar. Voteu-nos a la gent de Som Espluga. Confieu en el nostre equip. Nosaltres som el canvi. Gràcies. Doncs amb aquest discurs acaba aquest acte de Som Espluga. Ara tots els membres de la candidatura s'han aixecat i doncs, hi ha els aplaudiments de rigor. Recordem que ens han parlat dels eixos del seu programa electoral: democràcia, drets socials, patrimoni, economia, territori, independència. S'ha fet també aquest resum del codi ètic.